No és el mateix un dia de pluja que un solejat, la pirotècnia Ferrandez que la dels germans Borredà, ni tampoc muntar que desmuntar. El major temor d'un pirotècnic és disparar en un dia plujós. Con chubasquero como podemos, pero claro, como el tema de la pirotecnia es tan sumamente sensible y si algo le tiene miedo en concreto, lo más débil que para los materiales pirotécnicos es el agua, porque para que una gota de agua que caiga nada más en una mecha que vaya descubierta, ya eso ya se queda sin arder seguro. 2 del migdia, continua ploguent i la mascletà no es dispara. Ahir els valencians no pogueren sentir l'olor i el so de la pólvora. L'oratge no va acompanyar gens. Avui, en canvi, és diferent. El sol lluís i els pirotècnics ja treballen per posar-ho tot a punt. I s'imaginen el que haurà sigut el mateix treball de muntar una mascleta en un dia de pluja? No m'ho imagino, ho he viscut ja moltes vegades i és el pitjor que li pot passar a qualsevol pirotècnic. Moltes vegades tens que suspendre-ho perquè no és un castell sí que pots tapar-lo, però la mascleta és quasi impossible. Al finalitzar, el merescut esmorzar i, com no, un magnífic resultat.